M'ha entrat una mica la vena xafardera i dic, vaig a veure la gent de Cambrils com prepara aquestes festes, on millor que el casal de la gent gran, on la gent aquí ja té més experiència en preparar Nadals. Així que anem a fer una mica el xafarder i a veure què tenen a punt. Hola. Hola. ¿Cómo anem? Bien, hija, bien, bien. ¿Bien? ¿Cómo llevamos la Navidad? Vamos ganando. Bien, no, está todo fenómeno. ¿Los preparativos de Navidad qué? ¿Aún no los tenemos hechos? Tenemos unos turrones grandes así. O sea que todos los preparativos que tenemos son los turrones. Hermoso todo, hermoso. Bueno, ¿y algún árbol de Navidad con luces, algún pesebre? El árbol se secó. No lo regué, se secó. Vaya, o sea que no tenemos árbol. Bueno, ¿y la comida de Navidad dónde la vamos a hacer? Sí, eso. Tenemos hasta de ese, ¿cómo se llama? Turrón del redondo y del largo. A usted le gusta el turrón, veo, no? Sí, me gusta. Muy bien. Hola. Bones. Com portem els preparatius? Bé. Bé? Ja ho tenim tot a punt, el menjar comprat, tot a punt? No ho sé, això la senyora ho fa. Això la senyora. Bueno, ja acostuma a passar això, que normalment ho fem les senyores, això. Per això estan. Però vostè no l'ajuda una miqueta? Home, sí, a menjar. Vale. Bueno, unes cuinen i altres s'ho mengen, ja està bé. Anem a veure per aquí. Aviam. Hola. Hola. ¿Cómo vamos? Bien. ¿Quién gana? ¿Eh? ¿Quién gana? La que no pierde. ¿Quién gana? ¿Cómo llevamos los preparativos de Navidad? Bien. ¿Bien? ¿Ya lo tenéis todo a punto? Aquesta senyora també diu que amb ella també li preparen tot, veritat? El fill meu sí. Sí? Els fills, la meva jove, tots els meus nets m'ho preparen tot. Bueno, quan ells eren petits ho deuria preparar vostè. Clar. Doncs ara que ho facin ells. Ara que ho facin ells. I jo molt satisfeta. Clar que sí. I aquí juguem a no val abadar. Però m'ha dit que guanya aquesta senyora, ¿no? Sí, ella. ¿Que sabe jugar mucho o qué? Pues no sé, yo estoy ganando toda la tarde, estoy dando una paliza que no veas. A ver, que no me haga trampas, ¿eh? A ver, no se amaga las cartas. No. Nada por ahí, nada por aquí. Muy bien. Es que es buena y ya está. Ya está, eso. ¿Cómo llevamos la Navidad? Bien. Bueno, sí. ¿Todo a punto más o menos? Bueno, yo voy a casa de mi hijo también. Hijo que tengo aquí, que los otros tres viven fuera. En Sabadell, en Roda de Bará, y en fin. Y con el pequeño que lo tengo aquí, pues pasaré Nochebuena y Navidad. Y después no sé si me iré con algún otro hijo, con él, hasta que no me llamen. Pues yo le dejo jugar porque veo que ellas van aquí jugando y le va a tocar a usted y yo estaré por aquí en medio. Así que le dejo jugar. Que vaya muy bien las fiestas. Igualmente, feliz Navidad. Feliç Nadal. Igualment. Bé, doncs aquí tenim dues senyores que estan fent una miqueta de feineta. Anem a preguntar-los amb elles a veure com porten el Nadal. Hola. Hola. Com portem el Nadal? Pues bé. Bé, ja aneu fent preparatius? Pues claro que sí. Què teniu fet ja? No molta cosa, encara falta molts dies. Bueno, falta una setmaneta ens queda, eh? Prou temps com per acabar d'enllestir tot, no? Molt bé. I vostè, què porta? Va, jo res, per mi m'és igual. És igual. Has comprat el menjar per això, una miqueta de dinar? No. Dies normals? Menjo normal com els altres dies. Molt bé. Doncs bueno, seguim per aquí, us deixem treballar, eh? I anem per aquí. Aquí tenim una senyora que a mi m'ha dit que si veníem per la molla volia sortir, perquè li agrada la molla. Així que vaig a preguntar-li. Com anem? Molt bé. Com portem el Nadal? Ui, molt bé. Sí? Ja ho tenim tot preparat? Quasi. Quasi. El menjar ja tot a punt? Encara l'he d'acabar de pensar. Però bueno. Molt bé. La resta ja tot pessebres i tot això ho feu també? Sí, he fet un arbre de patchwork i una bola per ficar una espelma i estic fent un camí de taula. Molt bé. O sigui, veig que sí que prepares moltes coses. M'agrada molt el Nadal a mi. Molt bé. Doncs bueno, encara et queda una setmaneta per això, eh? Sí, no l'acabaré, però bueno, el ficarem igual. Bueno, molt bé, doncs et deixo que com més te tingui, menys temps tindràs per acabar. Anem a veure per aquí també. Digue'm. Dic que treballi. Que treballi, perquè sí. Si no, què farem? I vostè, que també prepara el Nadal? Ja ho tinc tot preparat. Vaig convidada, però, Ah, així clar. Tot preparat. Clar, li preparen els demés, no? Sí, vaig convidada, fill meu. Bueno, ja està bé, no? Ja em convé la meva edat, Escolti, segur que vostè també en el seu dia també ho va preparar. I tant. Doncs ara que ho preparin els demés. I força que m'agradava, Doncs ara que ho preparin els demés i vostè a menjar. Jo ja estic jubilada. Molt bé, doncs que treballin els demés. Anem a seguir per aquí.
Hola, com portem els Nadals? Pues molt bé. Sí? Ja ho tenim tot a punt? Tot a punt. Les netes... Tot comprat, els menjars, tot? Tot a punt. Els galets que no faltin, la cardolla... Sí? Mira, ens entrarem una mica del menú. El menú el fa vostè aquest any? Pues cardolla, tradicional, sí. Molt bé. Intueixo, doncs, que venen tots a casa seva. Pues sí, tots els que poden, sí. Gràcies a Déu els fills, que és el principal. Molt bé, doncs que vagi molt bé. Sí, ja està. I preparant les coses per la meva filla, perquè es pugui tapar. Molt bé. Aquí amb l'Ester, que doncs que s'ho passem molt bé els dies que venim, i fent coses boniques. És clar que sí, ja està bé. Escolta'm, doncs bueno, que vagin molt bé les festes, I gràcies. Doncs estem aquí amb la Pepita, que també ens volia ensenyar una coseta. Pepita, què ens vols ensenyar, tu? Això. Això, i què és això? Això és una fruita. O damunt d'un llit o al sofà. I això ho ha fet vostè? Sí. Molt maco, Està bé, a mi m'agrada. Sí? On t'ho ficarà, això? Damunt d'una butaca. En una butaca? Molt bé, molt bé, molt bé. Hola. Ara us tallo un momentet, perdoneu. Només venia a veure com porteu els Nadals vosaltres. Bé, molt bé. Sí? Ja ho teniu tot a punt i preparat? Tot preparat. Sí? ¿Usted también? Sí, bien. Sí, bien. Bien, todo bien. Bueno. ¿Usted que es de las que van a comer fuera o vienen todos a casa? Vienen a casa. ¿Vienen a casa? ¿Ya tiene la comida pensada? No, todavía no. Hay tiempo. Hay tiempo. En una semanita se pueden hacer muchas cosas. Sí, cualquier cosa, siendo bueno, cualquier cosa va bien. Y seguro que sí. Seguro. Tiene cara de cocinar bien usted. Ui, que va. Ah, veus? Ja ho he dit jo. Jo aquestes coses les clitxo. Al restaurant, he tingut a casa. O sigui que... Sí, que estic entre dos cuineres. Dues cuineres bones, encara que ara feim password. Bueno, escolta'm, s'ha de fer diverses coses. Son mujeres que sirven para todo, para cocinar y para cocer. Claro, sí, ¿no? Si es que no se puede ser aquí solo una cosa, no. Tenemos que saber hacer de todo. Doncs bé, no res, nosaltres ja... Sí, sempre estem a punt, sí. Molt bé. I va molt bé, sí. Tenim molts nets i molts... Són dies d'estar en família. Nets i fills, són els que mos queden. També ens en falta un, però bé, és igual. S'ajuntem tots i ho reunim, ho fem tot el que podem. I que per molts anys puguem fer-ho, doncs. Res més. Vinga. Que moltes gràcies a totes i bones festes, Si no m'equivoco és la Trini, veritat? Sí, soc la Trini. La Trini, molt bé. Veníem a veure una miqueta com portem els preparatius de Nadal. Home, jo cada any són els mateixos. Cada any són els mateixos. Ja ho tens a punt per això o no? Dona, em sembla que sí. Sí? Amb menjar tot pensat, ja tot a punt? Sí, bròquil amb patates. Ah, està bé. Bueno, escolta, cadascú fa el menú que vol, Que dinen a casa seva? Em sembla que sí. No estic massa segur, això. Bueno, i ara que veiem que tenim ja tot això decorat de Nadal i tot a punt, aquests senyors que veiem aquí darrere, això també és decorat de Nadal o està sempre aquí? Aquí sempre està aquí perquè resulta que vam comprar les tovalloles i ens van regalar el noi. Què et sembla? Ah, està bé. I on te les van comprar, aquestes tovalloles, doncs? Ah, això no ho sé, jo. Bueno, per comprar unes tovalloles i em regalen... Maques. És la decoració nova d'enguany, saps? Molt bé. Tu també veig aquí pentinant, Sí, jo pentinant. I tu els preparatius com els portes? Jo molt bé, vaig convidada cada dia. Bueno, doncs mira, ja t'ho tenen tot a punt. Tot a punt. Jo també, escolta... Som 26 o 27, tots els Déu-n'hi-do. dies vaig convidada. Què et sembla? Perfecte. Anem a veure per aquí, amb aquesta senyora que estan pentinant. Hola. Mira, seuré aquí mateix. Dime. Yo el catalán no entiendo. No lo entiendes. Bueno, yo te hablo en castellano, no pasa nada. Una cosa, pero no me saques porque fíjate cómo estoy. Bueno, pues guapísima. Sí, hombre. Oye, ¿cómo llevamos los preparativos de Navidad? Pues mal, hija, mal. ¿Mal? ¿Y eso? Mal, porque está todo muy caro. Claro. Bueno, pero algo tendremos que comer, ¿no? Digo. ¿Usted come en casa o come fuera? No, hija, yo soy casera y preparar para 10. Bueno, menú económico. Eso sí, unas patatas. Vale, bueno, las patatas siempre salen bien. Un poquito de arroz y poquita cosa más. Eso es. Muy bien. ¿Qué? ¿Preparan el Nadal ya? Pues sí, preparándolo un poquito, porque estoy muy contenta porque va a venir el hijo que vive fuera y pues, comprando cositas. Y ahora haciendo cola en la peluquería ya para... Cola que llevo el pelo un poco feo y a ponerme un poco mejor de lo que lo tengo.
y esperando a ver ya que pronto ya está Navidad. Bueno, aquí hem trobat una persona molt guapeta, m'han dit que és un jubilat, jo no sé, la veritat. Hola. Hola. Com portem el Nadal? Que estàs a punt pel Nadal ja? Sí. Que ja has fet la carta als Reis? Sí. I què has demanat? Muchas cosas. ¿Muchas cosas? ¿Cómo qué? Un tren. ¿Un tren? ¿Te gustan los trenes? Sí. ¿Y muchos juegos? Sí. ¿Pero te has portado bien? Un poco. Un poquito. ¿Que te van a traer un poco de carbón o no? No sé. No sé. Yo creo que no. Yo creo que eres buen niño, ¿verdad que sí? Sí. ¿Sí? ¿Qué dice la mamá? ¿Es buen niño? Buen chiquete, muy buen niño, sí. Estoy muy contenta. Bé, doncs ja ho heu vist que a una setmana del Nadal no hi ha pràcticament ningú que ho tingui tot a punt al 100%. Així és que, doncs, bueno, esperar aquests dies que ens queden i acabar d'arreglar-ho tot.